Secció de ciència, una teràpia pionera que combat amb èxit el càncer de mieloma múltiple. Tota aquesta gent se'ls hauria de fer un monument. No creu? Sense tu. La Maria no té carnet i li encanta comprar diàriament al barri. La Joana és una apassionada dels productes frescos i saludables. La fruita, el peix, la carn i el Marc valora les noves tendències, la innovació i que coneguin les seves necessitats. Cadascun té les seves raons, però tots trien Condis. Jo no vaig al súper, jo vaig a Condis.
En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. La pau sigui amb vosaltres. Sigueu tots molt benvinguts a Montserrat. En el cor de l'estiu celebrem solemnament la Pasqua de Santa Maria, la seva assumpció al cel. Estem contents d'acollir tots els qui participeu en aquesta celebració, especialment els qui en l'àmbit de les trobades d'animadors de cant per a la litúrgia i de tots els altres que us hi afegiu, ajudeu amb la música a fer més digna aquesta missa conventual. Esperem que sigui per a tots un moment de lloança i de pregària. Saludem tots els qui ens segueixen des de lluny a través dels mitjans de comunicació, especialment els malalts, els ancians o els qui són lluny de casa. Saludamos también a los que estáis aquí o a los que os unís a nuestra celebración desde lejos. And we welcome the pilgrims present here with us to celebrate this feast of the Assumption of Our Lady. El privilegi que Déu ha fet a Santa Maria de tenir-la completament al seu costat des del mateix moment de la seva mort és la darrera de les meravelles que ella cantà en el seu Magnificat. Meravelles que conformaren una vida d'obediència i de fe a Déu. És a aquesta glòria que estem tots cridats, passant pel camí de la nostra vida, que no sempre és perfecta en la fe i en la caritat. Demanem-ne per això humilment perdó. Preguem que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna.
Preguem. Déu omnipotent i etern, vos heu portat a la glòria del cel en cos i ànima la Immaculada Verge Maria, mare del vostre fill. Feu que amb l'esguard fit en les coses celestials mereixem de tenir part en la seva glòria. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre de l'Apocalipsi. El santuari del temple de Déu que hi ha en el cel s'obrí i dins el temple aparegué l'arca de l'aliança de Déu. Llavors aparegué en el cel un gran prodigi, una dona que tenia el sol per vestit, la lluna sota els peus i duia al cap una corona de 12 estrelles. Al mateix temps aparegué en el cel un altre prodigi, hi havia un gran drac rogenc que tenia 7 caps i 10 banyes. Els 7 caps duia 7 diademes i la seva cua arrossegà la tercera part de les estrelles i les llançà a la terra. El drac s'aturà davant la dona per devorar-li el fill així que nasqués. La dona posà al món un fill, un noi que ha de governar totes les nacions amb el ceptre de ferro. El seu fill va ser endut cap a Déu i cap al seu setial, i la dona va fugir al desert, on Déu li havia preparat un lloc. Llavors vaig sentir al cel una veu que cridava amb tota la força: «Ara és l'hora de la victòria del nostre Déu, l'hora del seu poder i del seu regne, i el seu Messies ja governa». Paraula de Déu. Princesa.
Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, Crist ha ressuscitat d'entre els morts, com a primer d'entre tots els que hi han mort. Ja que la mort vingué per un home, també per un home vindrà la resurrecció dels morts. Tots són d'Adam, i per això tots moren, però tots viuran gràcies al Crist. Cadascú en el moment que li correspon. Crist el primer. Després, a l'hora que ell vindrà, els qui són de Crist. A la fi, quan ell destituirà tota mena de sobirania, d'autoritat o de poder, com a coronament de tot, posarà el regne en mans de Déu el Pare. Perquè ell ha de regnar, fins que Déu haurà sotmès tots els enemics sota els seus peus. El darrer enemic destituït serà la mort, perquè l'Escriptura diu que tot ho ha posat sota els seus peus. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc.
Per aquells dies, Maria se n'anà decididament a la muntanya, a la província de Judà. Entrà a casa de Zacaries i saludà Elisabet. Tan bon punt Elisabet va sentir la salutació de Maria, el nen saltà dins les seves entranyes i Elisabet, plena de l'Esperit Sant, cridà amb totes les seves forces: ets beneïda entre totes les dones i és beneït el fruit de les teves entranyes. Qui sóc jo perquè la mare del meu Senyor vingui a visitar-me? Mira, tan bon punt he sentit la teva salutació, el nen ha saltat d'entusiasme dins les meves entranyes. Feliç tu que has cregut, allò que el Senyor t'ha fet saber es complirà. Maria digué: la meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obre en mi meravelles. El seu nom és Sant i l'amor que té els qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del sol i exalça els humils. Omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Maria es quedà 3 mesos amb ella i després se'n tornà a casa seva. Paraula del Senyor. Llavors,
vaig sentir al cel una veu que cridava amb tota la força. Ara és l'hora de la victòria del nostre Déu, l'hora del seu poder i del seu regne, i el seu Messies ja governa. Aquest darrer verset de la primera lectura ens col·loca, estimats germans i germanes, en la dinàmica d'avui, d'aquesta solemnitat, d'aquesta Pasqua de Maria que celebrem amb joia. I amb una veu que no crida, sinó que canta, canta la victòria de Déu, que ha magnificat la petitesa de la seva serventa, l'ha feta gran, l'ha posada al costat de Jesucrist, que regna per sempre, en una hora que és el moment de Déu. Diria que avui hem volgut imitar aquesta lluança que descriu el llibre de l'Apocalipsi, que ens vol fer arribar l'ambient del cel. Sí, encara que ens sembli estrany, inabastable, el llibre de l'Apocalipsi vol precisament transmetre'ns alguna cosa del més enllà. Per això es diu llibre de la revelació. Un ambient on no hi falten les trompetes per anunciar que estem davant de Déu. Diu el llibre, després vaig veure que els set àngels que estan drets davant de Déu rebien set trompetes, i aleshores els set àngels que tenien les set trompetes van preparar-se per a tocar. No en tenim set i no tots són trompetes, ni tampoc les toquen àngels, fins on jo sé. Però la intenció és la mateixa, que en aquests moments tots lloem Déu amb la música. No som a Babilònia, exemple del mal, on segons el mateix llibre de l'Apocalipsi no sonaran les trompetes, sinó que som en intenció a la Jerusalem del cel. Per això aquesta celebració és solemne, i en ella hi ha vessada el talent, el gust i l'esforç, perquè els homes i les dones intentem amb el nostre treball apropar-nos a Déu, també en la pregària, i la música hi té sempre un gran paper. Estimats cantaires i músics que avui ens acompanyeu en aquest dia, i tots, fem real allò que canta l'himne d'avui. Del cel reina se us corona, i a l'honor que Déu us dona, ajuntem els nostres cants. Però qui és aquesta reina? Aquesta que veiem representada fins en quatre indrets de la nostra basílica, assumpta al cel o coronada. És Maria de Natzaret, la Mare de Déu que ha arribat a la glòria del cel, perquè va posar la seva humanitat al servei del regne. Per això no és una figura inabastable, sinó un model i un exemple per a tots. Com podem respondre avui nosaltres a Déu? Ens ho ensenyen les lectures que hem escoltat. Sorprèn, si pensem en el moment històric i cultural, el paper que prenen les dones a l'Evangeli. El d'avui n'és un bon exemple perquè ens permet acostar-nos a la fe de dues dones. Sí, de dues dones fonamentals en la història cristiana. Naturalment, Maria, la Mare de Déu, i Elisabet, la mare de Joan Baptista. Què ens ensenyen? Santa Elisabet ens ensenya en primer lloc la confiança. Déu pot canviar les situacions més complicades, quasi les impossibles. Ens ensenya l'acolliment. Per això aquest evangeli és tan important en els santuaris marians i molt especialment aquí a Montserrat, on el llegim moltes vegades durant l'any. Elisabet ens ensenya que és important acollir i que és important deixar-se ajudar. Quantes vegades no reconeixem per orgull per allò que en diem no molestar, que necessitem ajuda.
I què ens ensenya Maria, la Mare de Déu? L'esperit pelegrí. L'Evangeli de la Visitació és el relat de la Mare de Déu pelegrina que és acollida des del principi fins al final, ja que es quedà 3 mesos amb Elisabet. En el seu cas, un pelegrinatge totalment gratuït. A on havia de pelegrinar la Mare del Senyor, la Mare de Jesucrist, la que portava Déu a les entranyes? Ella dona un exemple de servei i pelegrina. Potser perquè aquest fill que porta dintre li és una exigència envers els més necessitats. Ella va a trobar una dona força anciana que ha quedat embarassada. Alegria i trasbals per la situació totalment inesperada. Santa Maria ens ensenya a acceptar allò que som humilment, tot i que no ho entenguem. La seva resposta al feliç tu que has cregut d'Elisabet no és dir no, no, si jo no crec tant. O què dius, aquest nen serà normal. La seva resposta és girar-se a Déu, al seu Déu d'Israel, i reconèixer que tot ve d'ell. És ell qui obre, ell és qui ho fa tot. Un Déu preocupat per la felicitat dels seus fills. Un Déu molt concret que omple de béns els pobres i exalça els humils. Santa Elisabet i Maria, la Mare de Déu, també ens ensenyen la sensibilitat espiritual. Intentaré explicar-ho amb un símbol musical. Cal estar afinat. Quan estem afinats, entenem la música, entenem la distància entre els sons, en captem la bellesa. Si ens desajustem, ni que sigui un semitó, normalment se'ns ensorra tot. Podem parlar també d'una afinació interior que ens permet captar la justesa de la realitat. Qui que no estigués afinat, entonat, en línia amb l'Esperit Sant, podria captar que amb aquella cosina joveneta arribava el Crist, com ho va fer Elisabet? Qui, si no Déu mateix, present en les seves entranyes, pot inspirar una resposta com el Magnificat que canta la Mare de Déu? La primera sensibilitat espiritual és la que ens permet connectar amb nosaltres mateixos. No sé si mai l'Evangeli d'avui ha comentat les actituds d'Elisabet i de Santa Maria com l'actitud de la dona que interpreta allò que li diuen les seves entranyes, allò que representen els fills que hi porten. Les que sou mares segurament ens podríeu ensenyar moltes coses d'aquesta capacitat d'empatia amb nosaltres mateixos. La sensibilitat de les dues cosines va més enllà. És capaç de veure i captar la presència de Déu. Elisabet la capta en la persona de Maria i per això li diu: «Déu te guard, plena de gràcia, el Senyor és amb tu». I també li fa el millor elogi: «Feliç tu que has cregut». I també capta que Déu es fa present en l'esdeveniment. Es complirà tot allò que el Senyor t'ha fet saber. I Santa Maria té una comprensió més còsmica, més global, i per això recapitula la història de Déu en ella i no s'oblida dels qui pateixen, dels pobres, dels destituïts, dels humils. El Magnificat uneix el cel i la terra. No sé si els moments que vivim avui són més complicats que els de fa uns anys. El que sí que és veritat és que la nostra fe ens convida a tenir sempre present el nostre món, el nostre context, la nostra realitat, i amb ella tots aquells que el cant de la Mare de Déu identifica com a petits i a tenir-los per preferits de Déu. Aquesta és l'exigència de la nostra fe, la promesa d'assolir el regne de Déu, seguint l'exemple de Maria, no ens dispensa de la solidaritat amb el món en el qual vivim. Al revés, ens hi obliga. Cadascú des d'on és i des d'on pugui,
intentant cadascú unir en la seva vida el cel i la terra. Això és la lloança a Déu amb l'exigència d'amor de l'Evangeli, que és allò que ens ha portat Jesucrist, davant del qual saltava ja el qui naixeria com a Joan el Baptista. Sí, germans i germanes estimats, Déu hi és i les coses es van esdevenint per la seva capacitat de complir-les. La fe ens demana i ens ajuda a desenvolupar aquesta sensibilitat per les coses de Déu arrelada en el nostre interior. Gaudim del cel d'avui, però no oblidem de tornar sempre a la terra. I se'n tornar a casa seva. Sembla, estimats, que Santa Maria, la Mare de Déu, quan ja ha acabat la feina, se'n torna a casa, desapareix. Ens ho explica l'Evangeli d'avui de la Visitació. Després d'haver visitat Elisabet i d'haver-la ajudat tot el que calia, se'n va, se'n torna a casa seva. La primera lectura ens deia que Déu li ha preparat un lloc en el desert. De fet, aquest lloc és al seu costat, amb el seu fill Jesucrist, el Pare i l'Esperit Sant. Des de la glòria de Déu, sempre la trobarem en aquests llocs, com són els santuaris, que ella omple amb la seva presència, i en tots els altres indrets on es fa present, en les capelles, en les ermites, en les confraries, com la nostra de la Mare de Déu de Montserrat, que celebra enguany els seus 800 anys. Demanem-li, doncs, que en el nostre retorn a casa, en el nostre retorn a Déu, sigui la nostra ajuda i la nostra intercessora, com canta al final de l'estrofa de l'himne d'avui que he citat abans. Sigueu sempre, Verge Pia, dolç conhort i nostra guia, fins a veure-us triomfants.
Avui tota l'Església exulta pel triomf de Maria. Que arribi al tron del Pare Celestial l'oració unànime de l'Església que peregrina encara a la terra. Per la Santa Església, que com Maria celebri Déu el seu Salvador i ho comuniqui a tots els homes i dones. Preguem al Senyor. Pel Papa Francesc, pel nostre bisbe Agustí, pels altres bisbes i per tots els preveres i diaques. Pel germà Han Jeum Agustín O, del monestir de Saint John's a Minnesota, que avui fa la seva professió monàstica. Que com Maria siguin prontes en el servei als germans i a l'anunci de la paraula de Déu. Preguem al Senyor. Pels poderosos d'aquest món, que reconeguin en els més pobres i humils les seves dignitats i els seus drets. Preguem al Senyor. Per totes les mares de la terra, sobretot les més pobres i les que es troben en dificultats, que no deixin mai de confiar en Déu i vegin els fills com un do. Preguem al Senyor. Pels qui sofreixen a causa de l'atur, de la malaltia o la vellesa, que trobin qui els faci renéixer la confiança en l'amor i en la fidelitat. Preguem al Senyor. Pels qui es veuen obligats a menysprear el propi cos a causa de la misèria o de la marginació, que trobin la solidaritat que els cal per a retrobar la dignitat perduda. Preguem al Senyor. Pels difunts, que així com Santa Maria està glorificada, també ells siguin associats a la comunitat dels sants. Preguem al Senyor. Pels participants en les trobades d'animadors de cant per a la litúrgia i pels qui ens hem reunit per festejar la glòria de Maria, que com ella estiguem atents a la paraula de Déu i la guardem en totes les situacions de la vida. Preguem al Senyor. Escolteu, Déu de bondat, les súpliques de la vostra Església, que en veure la condició humana glorificada en Maria, us implora amb confiança els béns temporals i eterns. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Thank you.
Pregueu, germans i germanes, perquè aquesta família nostra plegada en nom de Crist pugui oferir dignament el sacrifici d'acció de gràcies a Déu, Pare omnipotent. Que pugi fins a vos, Senyor, el nostre oferiment i que amb la intercessió de Santa Maria Verge, assumpta al cel, els nostres cors abrandats d'amor aspirin sempre a vos. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre espirit. Amunt els cors. Os alabem, Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. El Déu i és de justícia. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies per Crist, Senyor nostre, perquè avui ha estat assumpta al cel la Verge i Mare de Déu, imatge i primícia de l'Església gloriosa, model d'esperança certa i consol del poble que camina. Vos amb raó no volguéreu que sofrís la corrupció del sepulcre, aquella que de manera inefable va ser mare de l'autor de la vida, el vostre fill fet home. Per això, amb tots els estols dels àngels, us lluem amb goig tot dient. Realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lluances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill, Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, o Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill, Jesucrist nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, al vespre en què el van trair, prengué el pa i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres.
Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Tu clameu misteri de la fe. Oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu que els qui rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, i amb tots els sants, que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Agustí, i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu amb vos els vostres fills dispersos pel món. Els nostres germans difunts i tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Fidels a un manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, us hem dit: Pare nostre, que seu en el cel, sigui santificat el nom teu.
Allibereu-nos de tots els males, Senyor. Feu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia, guardeu-nos del pecat i de qualsevol pertorbació. Mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos mateix vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Com a fills de Déu, doneu-vos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula.
Preguem. Senyor, hem rebut aquests sagraments de salvació i us preguem per mitjà de Santa Maria Verge Assumpta al Cel que puguem arribar a la glòria de la resurrecció. Per Crist, Senyor nostre. En acabar aquesta celebració i abans de la benedicció, permeteu-me encara un agraïment especial al cor de trobades d'animadors de cant per a la litúrgia i als participants a la tercera trobada d'animadors de cant d'aquesta setmana a Montserrat, el quintet de metalls que ha acompanyat diverses obres, el director del cor, Pablo Morales, i de l'assemblea, Jordi Martí, i els compositors, Josep Uller, l'himne del qual, l'Ave Virgo Santíssima, ja és habitual en aquesta festa, i Xavier Casademont, de qui hem escoltat l'estrena de l'Omnes Generaciones fa un moment en la postcomunió. Ells dos són aquí amb nosaltres, i també de l'Andreu Diport, que ha composat el preludi del cant d'entrada i els arranjaments del Glòria del Santus i encara de l'himne i del Virolai que ara cantarem, i també del quintet de metalls. L'Andreu Diport no és aquí, però s'uneix espiritualment i a més hi ha algú de la seva família amb nosaltres. Os deseamos a todos una feliz estancia en Montserrat y que regreséis a casa llenos del amor de Jesús y de María después de haber participado en esta celebración. We wish you a fruitful pilgrimage in this blessed house of Mary, Mother of God, and through her all the graces and blessings from God on your journey as Christians. I a tots, finalment, una bona festa de l'Assumpció de la Mare de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu, que pel fruit beneït del ventre de la benaurada Verge Maria va redimir misericordiosament el llinatge humà, que experimenteu sempre i en tot lloc la protecció d'aquella que ens va portar l'autor de la vida, que els qui avui us heu reunit devotament per celebrar aquesta solemnitat obtingueu el goig espiritual i el premi etern, i que la benedicció de Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant, davalli sobre vosaltres i us acompanyi sempre. Germans, aneu-vos-en en pau. Thank you.
La Maria no té carnet i li encanta comprar diàriament al barri. La Joana és una apassionada dels productes frescos i saludables. La fruita, el peix, la carn i el Marc valora les noves tendències, la innovació i que coneguin les seves necessitats. Cadascun té les seves raons, però tots trien Condis. Jo no vaig al súper, jo vaig a Condis. Secció de ciència, una teràpia pionera que combat amb èxit el càncer de mieloma múltiple. Tota aquesta gent s'hauria de fer un monument, no creu? Sense tu, no és...